Molt bona tarda. Centenars de persones es concentraven aquesta passada nit en els sis districtes de la ciutat amb sengles minuts de silenci i diverses eh, actuacions per comemorar el Dia Internacional per l'eliminació de la violència envers les dones. Aquest ha estat el segon any que s'ha volgut descentralitzar l'acte i portar-lo a tots els barris de la ciutat amb mobilitzacions encapçalades pels regidors de cada districte. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. La setena edició del Gran Recapte es farà els propers 27 i 28 de novembre, quan s'espera superar les 4.686 tones de menjar. Aquest any demanen oli, llet, llegums cuits i conserves de carn i peix. El Natació organitza el proper 13 de desembre el 6è Duatló i Cursa de Muntanya Ciutat de Terrassa, sospesa per les ventades del novembre. Es calcula que hi participin entre 700 i 800 atletes. Un llibre recopila de forma gràfica les masies passades i presents del terme municipal de Terrassa. Es tracta d'un recull fotogràfic, històric i geològic realitzat per l'historiador genealogista Esteve Canyameres. Aquest passat vespre s'han fet diverses concentracions a tots els districtes de la ciutat clamant contra la violència masclista. Les xifres posen de relleu la magnitud del fenomen de la violència masclista a la societat. En 10 anys d'aplicació de la llei integral contra la violència de gènere hi ha hagut 300.000 maltractadors condemnats. Centenars de persones es concentren en els sis districtes de la ciutat celebrant minuts de silenci i diverses actuacions per commemorar aquest 25 de novembre, el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. En el districte 6è, davant de l'Associació de Veïns, Centre Social de les Arenes, La Grípia i Camp s'han encès desenes d'espelmes i s'ha fet un minut de silenci en record de les 48 víctimes que hi ha hagut des de començaments d'any. També s'ha reivindicat una xarxa de protecció de les dones i protocols d'actuació efectius contra els violents. El regidor del districte ha destacat la importància de l'educació dels joves per no haver de celebrar més actes com aquest. Hemos querido poner como objetivo principal del acto de hoy que, que los jóvenes se conciencien y que toda la sociedad tenga claro que, que, que la mayor herramienta para luchar contra la violencia machista es en la educación, es ir a atajar aquellas actitudes que creamos que, que se pueden reproducir en el futuro y que pueden acabar siendo violencia machista. Y en realidad lo, lo bonito sería que no tuviéramos que celebrar este acto, pero por desgracia sí. Diverses entitats del districte han participat en cançons contra la violència de gènere i s'han fet pancartes amb els principals valors a preservar i s'han estripat les expressions a erradicar. Diversos escrits i manifestos han completat l'oposició ciutadana en contra de la violència envers les dones. Concentracions com aquesta s'han fet a tots els districtes de la ciutat i al Raval de Montserrat, on la comissió, 8 de març cada dia 25, mostra el seu rebuig a la violència masclista i dona suport a les dones que la pateixen. Aquest és el segon any que s'ha volgut descentralitzar l'acte i portar-lo a tots els barris de la ciutat amb mobilitzacions encapçalades pels regidors de cada districte. En 10 anys d'aplicació de la llei integral contra la violència de gènere hi ha hagut 300.000 maltractadors condemnats, arran d'un milió de denúncies i d'unes 400.000 sol·licituds de protecció. Unes xifres que posen de relleu la magnitud del fenomen de la violència masclista a la societat. Malauradament, i en el que portem d'anys, sis dones han estat assassinades a Catalunya per les seves parelles o exparelles. És, sens dubte, una dada esgarrifosa que contrasta amb les 11.000 denúncies que hi ha hagut durant els primers 10 mesos en matèria de violència de gènere. Des de gener i fins avui, sis dones han estat assassinades a Catalunya per les seves parelles o exparelles. En un cas, l'home va matar dos dels seus fills. 4 de les sis dones mortes convivien amb el seu homicida i cap no havia denunciat. Pel que fa a les denúncies, n'hi ha hagut prop d'11.000 de gener i fins octubre. Representen 36 denúncies al dia. Gairebé la meitat són per amenaces, coaccions i tracte d'agradar no vexatori, un 37% per lesions i temptatives d'homicidi, un 13% per detencions il·legals i revelació de secrets i un 2% per agressions sexuals o abusos dins la parella. La majoria de les víctimes ateses tenen entre 21 i 50 anys, un 4% són menors d'edat i hi ha un lleuger increment de víctimes majors de 61 anys. Una forma de violència són els matrimonis forçats. Els Mossos d'Esquadra han comptabilitzat 16 aquest any. Això suposa un increment de més d'un terç respecte de l'any passat. Les víctimes tenen entre 13 i 26 anys i majoritàriament són d'origen subsaharià. La meitat dels casos són nenes aquests matrimonis forçats, els que nosaltres hem detectat i que treballem a l'any, doncs hi ha una part que és bé d'una denúncia per maltractaments físics, per violència sexual, contra la seva parella, mm. perquè i quan estàs, ella està descrivint doncs, els motius pels quals pensa doncs, que està sent maltractada explicar doncs, que l'origen de tot, de quan el va conèixer, és que era un matrimoni forçat no? i que la família la va obligar i que si no la família també la maltractava. La majoria de casos identificats es concentren a l'àrea metropolitana de Barcelona i a Girona, on han elaborat un protocol específic. Tot és a punt perquè a Terrassa s'assumi un any més el gran recapte d'aliments a Catalunya. Serà aquest divendres i dissabte durant dos dies. Enguany, S'incideix en la demanda d'oli, llet, llegums cuits i conserves. Creu Roja coordina la recollida d'aliments. La setena edició del Gran Recapte d'Aliments a Catalunya es farà els propers 27 i 28 de novembre, dos dies durant els quals s'espera aconseguir 4.686 tones de menjar arreu del territori. Aquest any demanen oli, llet, llegums cuits i conserves de carn i de peix, productes que es faran arribar a les famílies i col·lectius més necessitats. Terrassa torna a participar en aquesta recollida d'aliments gràcies a l'organització i coordinació de Creu Roja. Segons l'entitat, la campanya compta de moment amb 670 voluntaris que estaran repartits pels 51 punts de recollida que hi haurà instal·lats a la ciutat a la sortida de mercats i supermercats. La previsió és arribar a recollir 100 tones de productes gràcies a la solidaritat dels terrassencs i les terrassenques. Els quatre bancs d'aliments de Catalunya organitzen la campanya i volen aconseguir la col·laboració de 25.000 voluntaris per poder cobrir els 2.500 punts de recollida instal·lats arreu del territori. El Gran Recapta també té com a objectiu sensibilitzar la població sobre la situació d'exclusió social que pateix el 20% dels catalans i catalanes, agreujada per la crisi econòmica dels darrers anys. L'Agència Catalana de l'Aigua treu a licitació el contracte del Servei d'Explotació, Conservació i Manteniment de la Depuradora de Terrassa. El pressupost de licitació és de 10,5 milions d'euros per fer aquest servei des de l'1 d'abril de 2016 fins al 31 de març de 2019. El contracte preveu la possibilitat de pròrroga de dos anys. Les ofertes es podran presentar fins al 16 de desembre de 2015. L'adjudicació està prevista que es dugui a terme a finals de febrer del 2016. La depuradora de Terrassa es va posar en marxa l'any 1994 i ha estat ampliada en dues ocasions, el 1999 i el 2011. Té una capacitat de tractament de 75.000 metres cúbics dia, equivalent a una població de 400.000 habitants. La planta està ubicada en els termes municipals de Rubí i Terrassa i dona servei a Terrassa, Sant Quirze del Vallès i Matadepera. Actualment, una unió temporal d'empreses formada per AXA, Agricultors de la Vega Valenciana i la companyia d'apuració d'aigües de, de Mediterrani gestionen la depuradora. La Cambra de Comerç ha analitzat els reptes laborals de l'economia verda a la Mediterrània. L'entitat participa en el projecte europeu EGRETJOB, que vol formar joves en les noves competències que demanarà el mercat de treball són els anomenats green jobs, professions vinculades al medi ambient i la sostenibilitat. La Cambra de Comerç, Indústria i Serveis de Terrassa ha acollit una conferència internacional sobre l'economia verda i les possibilitats de feina que ofereix aquest sector. Sota el títol Polítiques verdes que s'implanten en l'àmbit de la Mediterrània per generar ocupació, experiències reals, diversos ponents han intercanviat coneixement i apuntat als reptes de futur. Aquesta conferència forma part de les accions que la Cambra ha desenvolupat dins del projecte europeu IGRIJOP, liderat per la Regió Italiana de la Toscana i que compta amb altres vuit socis d'Itàlia, Tunísia, Líban i Espanya. El projecte es va iniciar el 2014 i té com a objectiu definir les competències i les noves professions que demanarà el mercat de treball en l'àmbit del medi ambient, els anomenats green jobs, professions vinculades al medi ambient i la sostenibilitat. La cambra va detectar que els canvis normatius estaven generant nous llocs de treball en l'àmbit de l'eficiència energètica i ha format 15 joves en aquest sector. Això ha donat la possibilitat doncs, que uns joves, 15 joves, hagin passat per un procés formatiu i a partir d'aquí doncs, tinguin noves possibilitats d'ocupar o entrar en el, en el mercat laboral. Els socis europeus han seguit tres premisses, compromís, viabilitat i la formació dels joves en el sector. Aquests tres passos ens han donat evidència i aquesta evidència formarà part de la Carta d'Ocupació Verda, que concluirà les nostres activitats dintre del projecte Grejo. El desembre de 2015 finalitzarà el projecte. Llavors s'hauran format un centenar de joves, la meitat dones, en els sectors que cada soci europeu detecti com a generadors de noves ocupacions. Parlem ara d'una altra jornada empresarial, en aquest cas organitzada pel Gremi de la Construcció del Vallès. Durant la trobada, experts del sector han parlat sobre diversos temes relacionats amb la construcció. El sector ha detectat un auge de la construcció a l'àrea metropolitana de Barcelona i, segons diuen, aviat es podria notar a la segona corona metropolitana. El Gremi de la Construcció del Vallès ha organitzat aquest dimecres una trobada amb experts del sector en un acte conjunt amb l'Associació de Promotors de Barcelona. La caducitat de les llicències, la represa d'obres aturades amb la crisi, refinançaments, gestió dels estocs, canvi de normatives, diversificació de l'activitat i la interlocució amb la societat de gestió d'actius procedents de la reestructuració bancària han estat alguns dels temes comentats. El sector ha detectat una auge de la construcció a l'àrea metropolitana de Barcelona i aviat l'Ona s'expandirà a la segona corona, on hi ha Sabadell i Terrassa. Precisament a Sabadell sembla que ja es comencen a veure grues perquè l'estoc d'habitatge a és menor que a Terrassa. Passar d'una llarguíssima crisi de 7 anys a tot de cop, poder començar doncs, a tornar a mobilitzar-se a nivell de producció, hi ha uns certs dubtes, hi ha una certa inquietud, pot equivocar-se, no? I és una mica transmetre l'optimisme i el fet de dir, escolta, el promotor local ja s'ha vist també amb la crisi, és el que de veritat sap el que s'ha de fer en aquella zona. Ningú millor que un promotor de la ciutat de Terrassa per fer un edifici i no equivocar-se. El sector sembla que està completament estabilitzat, això fa pinta de que tot comença a funcionar a poc a poc i la idea quina era? Era de donar als nostres associats pos doncs, informació de primera mà, sobretot de l'estoc que teníem, del preu metro quadrat i més o menys ficant net tot el sector immobiliari com es troba actualment. La trobada sobre el sector de la construcció s'ha celebrat a la seu del Gremi a la SACOT. Avui l'Ajuntament acollirà el ple de novembre, una sessió que es preveu molt llarga i amb moltes propostes de resolució. Per exemple, les d'Esquerra Republicana fan referència als compromisos amb l'AMI, les subvencions culturals i la creació d'una aula d'estudi, entre d'altres temes. El grup municipal d'Esquerra Republicana Més presentarà al ple de novembre set propostes de resolució, dues d'elles compartides amb altres grups. En primer lloc, presentarà una esmena al punt de l'ordre del dia que insta el govern de Madrid a rebaixar l'IVA cultural. Els republicans hi estan d'acord, però volen que hi hagi un compromís del ple per augmentar progressivament el percentatge del pressupost municipal a cultura. Diuen que per habitant, el de Terrassa és la meitat que la mitjana catalana. D'altra banda, una de les propostes demana dotar Terrassa d'una aula d'estudi. El que proposem és fer una prova pilot el, entre setmana durant el, el mes de gener just abans dels exàmens eh, semestrals, els exàmens que tenen normalment el mes de febrer, i valorar a partir d'aquí com ha funcionat l'experiència. Esquerra Republicana també proposarà reformar l'ordenança de les subvencions per tal que les entitats beneficiàries tinguin uns perfils democràtics i transparents i evitar els partidismes. Una altra proposta de resolució insta l'Ajuntament a complir amb els compromisos adquirits a l'Adderir Salami, entre ells la paga de la quota anual de 10.000 euros és una proposta de resolució que pretén ser una denúncia eh, de que el govern de la ciutat a hores d'ara encara no ha fet front a, eh, a les obligacions econòmiques que comporta ser mem membre de ple dret de l'Associació de Municipis per la Independència i el que reclamem en aquesta proposta de resolució és que el govern, més concretament, a eh, faci front a les quotes a, eh, de l'Associació de Municipis per la Independència. Esquerra també vol traslladar al ple municipal la declaració de desconnexió amb Espanya que va fer el Parlament de Catalunya i que l'Ajuntament es posicioni en contra de la resolució del Tribunal Constitucional en contra de la llei de la pobresa energètica. Amb la CUP i Terrassa en Comú presentaran una proposta per assegurar que les persones en risc d'exclusió social siguin desnonades. <t 'ha> El Natació organitza el sisè duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa. Serà el proper 13 de desembre. La competició manté l'edició de l'any passat sospesa per les ventades que van haver-hi. Es calcula que entre 700 i 800 atletes participin. Les inscripcions es tanquen el dia 9 de desembre. El Club Natació Terrassa organitza el proper 13 de desembre el sisè duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa. Prova inclosa en el circuit català de duatló de muntanya i en la Lliga de Clubs. La competició manté l'edició de l'any passat, suspesa per les ventades del novembre. Tant la cursa com el duel l'O mantindran la sortida i l'arribada a Can Roca. La primera arrencarà a les 9 del matí i constarà de 10 quilòmetres per un recorregut que s'endinsa en el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l’Obac. La prova combinada serà dos quarts d'onze i estarà formada per tres sectors. 6 quilòmetres de cursa a peu, 20 en BTT i 3 quilòmetres finals de cursa a peu. Aquest dimecres s'ha fet la presentació de la prova. L'organització confia en que hi hagi de nou un èxit de participació davant la forta competència que hi ha darrerament en aquest tipus de competicions. Creiem que, a part d'altres proves esportives que es fan a la ciutat, la Dual Law, creiem, a part de ser una de les més importants de, de Catalunya, per no dir la més important, és una, realment una prova molt important a nivell de a nivell municipal perquè realment aplega un, un gruix de participants eh, molt grans entre la dual Low i la, i la cursa. Cada cop és més difícil organitzar una prova d'aquestes perquè n'hi ha, ha moltes al calendari i per això l'objectiu és intentar doncs, donar un servei una miqueta més de, de qualitat, donar un plus de coses que no ofereixin les altres, les altres curses per intentar, com a mínim, tenir una, un èxit de participació com hem tingut gairebé a, a cada edició. Es calcula que entre 700 i 800 atletes participin en les dues proves. El duet d'or es tancarà amb 375 i la cursa de muntanya amb 450. Prop de 200 persones ja s'hi han inscrit. Hi ha temps per apuntar-s'hi fins al 9 de desembre a través del web de la Federació Catalana de Triatló. El preu d'inscripció de la cursa és d'entre 10 i 12 euros, en funció de si el participant està o no federat, mentre que el del duetló oscil·la entre els 21 i els 33 euros. Els inscrits comptaran amb servei de dutxes, fisioteràpia i mecànica i rentat de bicicletes i entraran en els sortejos de material esportiu. L'expresident del Club Deportiu Terrassa, Santi Santanà, que ha rebut l'escut de brillants del degà de l'hoquei espanyol, va ser dissabte durant la celebració del sopar d'inici de temporada del Club de les Pedritxes. Es van homenatjar també aquelles persones i equips de les diferents seccions del club pels èxits aconseguits la temporada passada. El Club Deportiu Terrassa va celebrar el passat dissabte el sopar d'inici de temporada, certament que va comptar amb la presència de 200 comensals i en què s'homenatge aquelles persones i equips de les diferents seccions que han dignificat el nom del club al llarg de la temporada 2014-2015. La màxima distinció de la nit, l'escut de brillants, va recaure en l'expresident de l'entitat, Santi Santanac, qui es va mostrar molt emocionat i agraït per aquest guardó. És casa meva. Eh? Són molts anys que jo estic sóc jugador i soci del club, i, a més a més, els últims 16 i els últims 12 com a president, i, per tant, sí, m'he emocionat, és que la gent ha fet un petit homenatge que, bé, l'he rebut amb molta, molta alegria i amb molta emoció. Josep Miralles i Jordi Ramírez van rebre l'escut d'argent i les plaques del club van anar a parar a Xavi Sagarra i a l'exregidor d'Esports de l'Ajuntament de Terrassa, Alfredo Vega. Durant la batllada també es van entregar les medalles d'or i de bronze i distincions especials a les comissions del 15è torneig europeu d'escoles d'hoquei i del torneig hoquei okay solidari. Van ser reconeguts també els jugadors que han estat internacionals aquesta passada temporada i els equips que han destacat pels seus èxits esportius. Un dels més ovacionats va ser l'equip juvenil femení d'hoquei, que ho va guanyar tot, tant en la modalitat d'herba com de sala, i que va ser just mereixedor del Pergamí d'Honor. Maria Lara, president del Club Deportiu Terrassa, va concloure l'acte agraint a la Federació Espanyola d'Hoquei l'esforç realitzat per la concessió d'un crèdit que permetrà renovar el camp número 2 del club. Això serà el futur del club això ens dona que el club tingui 10 anys més de vida, perquè ara, tal com està, com ho he dit, en plan de conya, que l'AC de hockey estava a punt de caure eh, perquè no teníem camp. és Fem un esport que no teníem camp, que ja tenim. Tenir la camp almenys per 10 anys més, i això estaria molt bé. El crèdit per canviar la superfície del camp és de 333.000 euros, tot i que la intervenció inclourà un sistema de reg nou, entre d'altres treballs de condicionament. La selecció espanyola absoluta d'hoquei herba ha reprès aquest dimecres la preparació per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. El seleccionador Fred Soller ha confeccionat una llista de 23 jugadors que es concentraran fins al 4 de desembre a les instal·lacions del Júnior a Sant Cugat. Un total de 10 agarencs formen part d'aquesta darrera concentració on també hi participen els jugadors de recencs que estan lesionats, Marc Sallés, Pau Camada i Vicenç Ruiz. L'equip espanyol realitzarà doble sessió d'entrenament durant aquests dies abans d'afrontar el primer dels tres amistosos que jugarà amb Irlanda. Serà el proper dilluns a les 3 de la tarda. Els altres dos es disputaran el dimecres 2 i el dijous 3. Recordem que Irlanda va ser bronze en el passat europeu celebrat a Londres i té també assegurada la seva participació a la cita Olímpica. L'equip femení del Club Voleibol Terrassa continua intractable a la Lliga, no coneix la derrota i dissabte va sumar el setè triomf consecutiu. Aquest cop, la víctima de les agarenques va ser el Volei Blanes, que tot i guanyar el primer set, va acabar sucumbint a la superioritat local. L'equip femení del Club Voleibol Terrassa continua intractable i aquest dissabte va sumar la setena victòria en set partits. El conjunt de Xavi Dobon va derrotar per 3-16 a 1 el volei Blanes i es manté en segona posició amb els mateixos 7 triomfs que el líder, el Sant Fruitós. El partit contra el Blanes va començar amb un terrassa totalment desconnectat, que el va portar a perdre el primer set per un estrepitós 14 a 25. La reacció de les agarenques, però, va ser immediata en el segon set. Van començar a desenvolupar el seu joc habitual i es van acabar imposant per un còmode 25 a 10. El tercer set encara va ser més aclaparador per al Club Voleibol Terrassa, que el va acabar guanyant per 25 a 6. L'atac a Garenc va ser demolidor i en defensa tot l'equip es va mostrar molt sòlid en tot moment. Les de Dobon també es van fer amb el quart i definitiu set per 25 a 16, tot i que van haver de remuntar a un desavantatge inicial de 5 punts. Per la seva banda, l'equip masculí del Club Voleibol Terrassa es va imposar per 0-16-3 a la pista del Manresa B i suma així la tercera victòria de la temporada. El Centre d'Educació Musical de Terrassa, el CEM, és una escola de música d'iniciativa privada fundada l'any 1980, situada actualment al Vapor Gran. Aquest matí de dimecres, Ramon Rius, director del SEM i president dels Amics de la Música de Terrassa, s'ha reunit amb l'alcalde Jordi Ballart a l'Ajuntament. A la reunió també han assistit la directora pedagògica del SEM, Teresa Marçal, i la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera. La direcció del centre ha exposat els projectes que l'escola i l'associació té preparats per aquest curs i que són oberts a la ciutat. Una de les novetats d'aquest curs és el curs de grau professional de música moderna i jazz. A Terrassa només el CEM i el Conservatori imparteixen uns estudis professionals d'aquestes característiques amb l'autorització de la Generalitat de Catalunya. Amb aquesta nova oferta, el CEM es converteix en un centre oficial d'ensenyament artístic professional de música. El 1999, com a reconeixement de la tasca portada a terme en l'àmbit de la música i educació, el CEM va rebre el Premi Nacional d'Ensenyament de les Arts. La sala d'actes de l'Arxiu Tovella ha acollit aquest dimecres a la tarda la presentació del llibre Masies de Terrassa, recull fotogràfic, històric i genealògic. La publicació recopila de forma gràfica les masies passades i presents del terme municipal de Terrassa. L'Arxiu Tovella, conjuntament amb la Fundació Privada Terrassenca Sant Galderic, han editat aquest llibre exhaustiu sobre les masies del municipi. Aquest treball de llarga investigació i recerca ha estat realitzat per l'historiador genealogista Esteve Canyameres i Ramoneda. La fotògrafa Montse Saludes ha posat, ha portat a terme, la complexa selecció i recopilació dels fons de l'arxiu, així com els reportatges de les masies actuals. El llibre està prologat per Armand de Flúvia i Escorça, assessor d'Heràldica i Genealogia de Catalunya i Creu Sant Jordi 2000. Amb imatges de l'Arxiu Tovell amb la presentació d'aquest llibre sobre les masies passades i les actuals, arriba ja el moment d'acomiadar aquest informatiu. Gràcies per la seva atenció. Recordin, com sempre, poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa per la Ràdio Municipal i per internet. Bona tarda.